Com cada any a la programació de les fires i festes de la Santa Creu hi ha un dia dedicat a la gent gran. Aquest dimecres s'ha fet un acte institucional a la carpa de la plaça Catalunya. Hi han participat Martí Carreras, vocal del Consell Municipal de la Gent Gran, Adolf Molinet, en representació dels nascuts l'any 1921, el director territorial de Benestar i Família, Ferran Roquer, i l'alcalde de Figueres, Santi Vila. El que hi dona sentit, com han explicat molt bé el senyor Carreras i el senyor Molinet, és realment que tinguem una vida plena de valors i que dediquem la vida a donar-hi sentit, que vol dir estimar els altres. Enhorabona i per molts anys. En el transcurs de l'acte s'ha fet el lliurament de 122 medalles als figuerencs i figuerenques que enguany compleixen 90 anys. Aproximadament uns 40 han recollit personalment aquest recordatori de mans dels regidors dels diferents grups polítics del consistori. Amb aquest acte es reivindica el paper de la gent gran a la societat i es reconeixen els seus valors. Familiars i amics han fet el ple a la plaça Catalunya. La jornada, que també ha programat actuacions i sardanes, ha comptat amb la participació del grup Els Màgics, que s'ha encarregat d'animar el ball de tarda. Aquest dimecres s'ha tancat amb un emotiu acte per commemorar els 10 anys de la colla Dolça Tardor. 313 persones no han deixat ni una sola cadira buida en el sopar espectacle, on després d'uns parlaments d'agraïment i reconeixement s'han escenificat diferents números musicals. Ha estat una selecció de cançons en playback inspirades en musicals del cinema de totes les èpoques, amb una curada recreació del seu vestuari i coreografia.